pensant que quin interès tenia la meva vida. L'Associació de Jubilats de Cardedeu ha convidat el seu casal, el periodista Manuel Cuyàs, perquè presentés el seu darrer llibre, El net del pirata. Aquest relat del mataroní està a cavall entre l'autobiografia i la novel·la històrica. Vaig remuntar-me a un avi, un besavi, un rebesavi que tinc, que havia anat pels mars, havia fet de corsari, no ben bé de pirata, però bueno, la gent com que sap més la paraula pirata que no pas la de corsari, vaig dir el pirata, i com que jo més o menys sóc el seu net, doncs em vaig dir el net del pirata. I d'aquí arrenco per arribar fins als anys 70, que és la mort de Franco. El que va ser durant 6 anys l'escriptor de les memòries de Jordi Pujol ens ha parlat també de com interpreta el comunicat que l'expresident de la Generalitat va fer sobre els diners no declarats que tenia Andorra. Té un problema que és que el manifesta les memòries a molts llocs de que no s'ha dedicat prou temps a la família i en un moment determinat ell es confessa, perquè això és una confessió, i ho fa per protegir a la família. En realitat no és una confessió, sinó com ell diu és una expiació, és dir, jo assumeixo com a gran cristià i gran catòlic els pecats de la meva família o el que hagin pogut cometre, i me'n confesso esperant que el perdó. I ja està. Per cloure l'acte, s'ha obert un torn de preguntes entre els assistents. I tot això ho va usar. I l'altra cosa que...